Un cop celebrada la final del Mundial de Rugbi, ara l'enfrontament que centra totes les mirades és el de Catalunya amb Espanya. La tensió s'ha disparat després que el Parlament declarés que no obeirà el Tribunal Constitucional. La resposta intimidatòria dels jutges no s'ha fet esperar. Hey, Camau! Hey! Au, quina neoki! Acámate, cámate, cora! Acámate, cámate, cora! El partit es preveu força disputat. Catalunya està molt confiada després de l'èxit del 9-N, però la tradició diu que Espanya ha guanyat els últims 300 anys. L'1 de novembre va tenir lloc la tradicional diada de Tots Sants. Els cementiris de Catalunya es van omplir de visitants que portaven flors als difunts. Un dels llocs més freqüentats, però, va ser el Palau de la Generalitat. Fins allà s'hi van desplaçar alguns líders polítics per expressar el seu condol. Ay, señor. Siempre se van los mejores. I Artur Mas. Ei, un respecte, que encara està calent. Calent? Estic molt calent. Foteu el camp d'aquí! Destructors!